El primer que se m'acudeix és que avui s'ajunten aquí dos mons que per mi han sigut sempre paral·lels, però mai han acabat d'ajuntar-se. Com a acordeonista diatònic, el lloc aquest del CAT ha sigut un centre important on he trobat informació per aprendre el meu instrument, un lloc on s'ha fet cultura i tradició, però que en canvi el món de la rumba sempre ha anat com per separat, han viscut com paral·lelament i avui me n'he adonat quan he arribat aquí que estaven tots junts i estic molt content. Per mi són dos mons que també han crescut paral·lelament i que jo sempre els he intentat ajuntar amb la música que faig. No sé si mai ho he aconseguit gaire bé, però on el camí estic, i això també és un pas més, no? També suposo que sóc representant dels joves paios que explicava el Charlie, que ens hem interessat per la rumba i que intentem fer-la. No és veritat del tot que... Com ho has dit, allò que fem rumba sense... Jo el que crec que hem perdut és la vergonya, el del sentit de... com era? D'inferioritat. Sí, complex. Bueno, això costa encara. No, jo crec que l'important és fer-ho bé, el que deia el Paret. Ho hem de fer bé i sobretot ens ho hem de passar bé. Em sembla molt bé que intentem exportar la música, muntem indústria, però l'important és fer-ho bé i passar-nos-ho bé. Llavors pots anar a tot arreu i disfrutar-ho. I jo crec que el que tenim que fer és aprofitar que hi ha aquesta facilitat per ajuntar-nos i fer coses i passar-nos-ho bé i fer bona música. Res més, que benvinguts a tots i endavant!